Hola, bona tarda, em dic Sofia Marfullada i a continuació explicaré el meu treball de recerca que va de la fotografia cinematogràfica i que l'he anomenat l'ull del cinema. Per què he escollit aquest nom? Doncs bé, perquè un dels objectius del meu projecte és passar de mirar una pel·lícula amb uns ulls d'ignorant a mirar-la amb ulls de cinema. La meva motivació a l'hora d'escollir aquest tema va ser donada per la meva passió per la fotografia des de sempre i les ganes que tenia de descobrir el paper que té aquesta dins d'una pel·lícula. I a partir d'aquí va començar un procés de recerca molt exhaustiu per trobar informació clara, útil, concisa, per poder-la explicar a la meva manera, com si el que volgués fer fos un manual de fotografia aplicat al cinema. Un cop vaig tenir tota la informació, vaig redactar l'apartat més teòric, on explico allò més destacat de la història de la fotografia, que més endavant podria relacionar amb la història del cinema. I amb aquesta recerca em vaig adonar que són dos àmbits que van molt donats de la mà. I per això vaig poder dividir tots els trets comuns en 5 categories principals: el color, els plans, els moviments de la càmera, la il·luminació i la profunditat de camp. Tenint tot això present, vaig escollir un film per poder-lo analitzar que fos d'un tema que em resultés molt interessant, com seria el conflicte bèl·lic de la Primera Guerra Mundial, que es representa en la pel·lícula de 1917. Amb aquesta pel·lícula comença el meu procés pràctic, que en primer lloc vaig veure la pel·lícula 2 vegades com a simple espectadora, sense fixar-me en els detalls, i més endavant vaig tornar a veure aquesta pel·lícula anotant detalls i escenes de forma esquemàtica, en els quals es veia més reflectida la figura del director de fotografia, que és la que havia descobert i estudiat. I mirant objectivament vaig fer un buidatge d'aquestes escenes, quedant-me amb les que em resultaven més interessants, i les vaig redactar fent una anàlisi descriptiva i literària, que era un altre objectiu del meu treball: poder passar tota la informació i entendre-la per portar-la al meu terreny i poder-lo escriure a la meva manera, que és al final el que m'agradava i el que buscava. I per aconseguir el producte final vaig extreure de la pel·lícula les escenes que havia escrit, vaig consultar entrevistes del director de fotografia per entendre també el seu punt de vista, vaig escollir 3 diferents músiques per la banda sonora que lliguessin amb cada escena la tensió que tenia, i ho vaig combinar tot per crear un videoanàlisi on explico a la meva manera com he pogut veure la feina de Roger Deakins, que és el director de fotografia. I bé, penso que aquest treball m'ha obert els ulls a un món fascinant, un univers que també m'ha ensenyat que l'esforç al final val la pena i que si t'ho curres no en surts decebut. I és per això que el meu producte final intenta que persones com tu i com jo, després de mirar-lo, puguem entendre una pel·lícula amb ulls de cinema. I per acabar m'agradaria adjuntar-vos un fragment. Moltes gràcies. El treball de Roger Deakins, a 1917, no és només tècnicament brillant, sinó que també destaca pel seu impacte emocional. La seva capacitat per jugar amb la llum, el moviment, el color i les ombres ens recorda que la fotografia és una forma d'art que té el poder de transformar una pel·lícula. Com va dir Deakins, la fotografia ha d'estar al servei de la història. Quan ho aconsegueixes, és aleshores que estàs fent bé la teva feina.